Primer lloc, que agrair-vos la vostra presència avui aquí. Per nosaltres, ara parlo com a AMI, és important doncs, també poder treballar tot el territori una mica explicant aquest moment històric tan important. També agrair als companys que m'han precedit, crec que tot el que ho donaré per sentat, o sigui que si no em concreto en algunes coses que ja s'han dit, és perquè crec que ja s'han dit i per tant em semblen totalment correctes. Dit això, també voldria agrair Poble Lliure una cosa que potser no hi heu fet cap, però que és molt important, que és el títol de la xerrada d'avui. Diu: el paper dels municipis en la construcció de la República Catalana. Jo crec que és que el títol resumeix tota l'actualitat política nacional catalana, queda resumida en aquesta sola frase. A finals de setembre o a principis d'octubre, això tant li fa, ara ja no ens ve de 15 dies, portem 300 anys aguantant els espanyols i els francesos, per tant ja no ens ve de 15 dies, però en aquestes dates de tardor de 2017 es produirà una situació de catarsi política nacional a Catalunya com mai hem tingut a la nostra vida. Els que som joves, els quatre de la taula com a mínim, segurament serà el moment polític més important que haurem viscut mai. Molts dels que ens escolteu potser heu viscut moments que fins ara heu considerat que eren els més importants. Estic parlant, evidentment, de la transició, o fins i tot algú podria pensar doncs, que vam sobreviure a un cop d'estat, etc. Però us asseguro que el que passarà els propers mesos crec que superarà totes les millors expectatives que puguem tenir. Estem ara mateix, al maig, queden, com dic, 4 mesos, i estem en aquell moment de la calma abans de la tempesta. Una tempesta que no està allunyada de riscos. Alguns han parlat d'imputacions, s'ha parlat d'inhabilitacions, de fet ja s'han exercit, l'Estat està començant a ensenyar les dents, ja hi ha hagut moltes imputacions, hi ha hagut inhabilitacions, hi ha hagut sentències de tota mena, l'Estat utilitza totes les seves eines, des de les democràtiques fins a les no democràtiques, i quan dic les democràtiques i incloc totes les branques diguéssim que amb les quals Montesquieu dividiria un estat, per tant diguéssim que s'han utilitzat totes les eines que de moment l'Estat ha tingut a les seves mans per intentar-nos fer por o fer-nos desistir d'aquesta voluntat popular que és majoritària a Catalunya i que com a mínim fins a dia d'avui ningú ha pogut demostrar que no sigui majoritària en quant a una persona o un vot. Ningú ens ha pogut demostrar encara que no siguin majoritaris. Fins i tot la majoria d'enquestes donen credibilitat a la possibilitat que la via independentista sigui la majoritària. Però com ho deixareu, tampoc ens deixen exercir aquest recompte, aquest referèndum. Els municipis sempre han estat, i abans alguns companys ho recordaven, han estat l'element més revolucionari de totes les institucions. S'ha parlat de la República, de la Proclamació. També crec que és important recordar que aquí mateix a Catalunya les consultes populars no van ser organitzades per cap altre òrgan que no fos els ajuntaments, per tant, diguéssim que allà han vingut demostrant la seva vàlua fins a dia d'avui. I no és val a dir tampoc una qüestió que de vegades no ens en recordem. El senyor Carles Puigdemont, abans de ser president de la Generalitat, era l'alcalde de Girona. Per tant, la importància dels municipis és, i el vicepresident, el senyor de Junqueras, també ha estat alcalde, fins fa molt poc, de Sant Vicenç dels Horts. Per tant, la importància dels municipis és elemental. Quin paper tindrà la senyora Colau? Quin paper tindran tots els alcaldes i alcaldesses de l'àrea metropolitana? Agafem les 10 ciutats més importants demogràficament i políticament de Catalunya. Tenim Barcelona, que la Colau no sap ben bé exactament, quan dic la Colau em refereixo a tot el govern de Barcelona, què s'ha de fer amb tot això. L'Hospitalet és evident que no s'hi posarà bé, Lleida és evidentíssim que no s'hi posarà bé, Tarragona està molt clar, com ha dit el company, que tampoc s'hi posarà massa bé.
jo soc de Santona, vostè tinc Mataró, tampoc no s'hi posaran massa bé. Tot això són qüestions a solucionar aquests darrers mesos abans d'aquesta catarsi que és el referèndum. No? Sabadell, curiosament, té aquesta composició política una mica curiosa, que l'alcaldia és independentista i el govern és, la seva major part és independentista, però en canvi doncs no s'ha pogut adherir a l'àmbit per aquestes coses de les majories absolutes. No? A mi, un cas semblant al de Badalona, en el qual doncs, també passa una mica el mateix. Curiosament, si em permeteu un parèntesi, una anècdota, el municipi més gran adherit a l'AMI, l'alcalde és del PSC, és Terrassa. També tenim Girona, també tenim Reus. Reus? Bé, ho deixarem amb l'interrogant, com que jo crec que podeu respondre a vosaltres mateixos la qüestió, i crec que m'ho explicat molt bé, doncs no insistiré més. Curiosament, hi ha fins a 52 municipis governats amb alcaldia del PSC a dintre d'AMI. Ull viu amb el paper que pot arribar a jugar a alguns partits socialistes a nivell de territori que potser no són independentistes perquè llavors els haguessin fet fora del partit, però tampoc li farien una mala cara. I curiosament, com avui sabeu, aquesta notícia, no sé si ha pogut mirar els mitjans avui mateix, però també amb l'assemblea de càrrecs electes, aquesta que ara explicaré una mica aquesta entitat en què consisteix, però que és un està clar que és Morgan nascuda des de l'AMI, per tant, amb vocació més que independentista, jo diria, de construcció de la República, hi havia dos regidors del Partit Popular. S'han equivocat. Sí. Ara voldria contestar també això que s'han equivocat. És molt curiós perquè per apuntar-se a l'Assemblea de Càrrecs Electes un ha d'entrar a internet, apuntar-se, això sí que hom es podria equivocar, perquè internet està ple de coses estranyes, tant estàs obrint la pàgina de CAT, com la de l'ITCAT, com el justificat, o saber què, però després hi ha una trucada confirmatòria d'adhesió. Aquests dos regidors sí que es van adherir, van confirmar, i per tant diguéssim que ja sabien el que feien. I si no saben el que fan i són regidors d'un poble, escolti, senyors, agafin i prenguin, perquè vostès no poden estar en política, però no poden estar enlloc. És un perill. Perquè si es poden arribar a confondre, si un del Partit Popular i apuntar-se a l'Assemblea de Càrrecs Electes de Catalunya, em sembla que és prou. Dit això, també és molt important aquest paper que abans s'ha comentat, que és aquesta cosa estranya, ho dic cosa estranya perquè ara ho explicaré, perquè és tan estranya, que és l'assemblea de càrrecs electes. Això és el pla B, perquè en política sempre has de tenir un objectiu polític i has de tenir eines per arribar-hi, però també has de tenir clar que els teus oponents no t'ho posaran fàcil i per tant has de pensar en un pla B. I aquest pla B és l'Assemblea de Càrrecs Electes, dipositària, democràtica i legítima de la voluntat popular. És a dir, si en algun moment, fixeu-vos, l'Estat espanyol ens ensenya les dents i ens diu sí, senyor Puigdemont, sí, senyora Forcadell, sí, govern de Catalunya, sí, Parlament de Catalunya, avanceu fermament cap a la independència, farem ús de la Constitució, que ho utilitzarem com a garrot mitjançant l'article 155 i us retirarem l'autonomia. És a dir, suspendran les institucions catalanes que encara alguns del PP es pensen que es van inventar l'any 78, que no, que estudien història, que no, doncs suspendrien aquestes institucions catalanes. Per tant, aquí quina seria l'única sortida? Convocar aquesta assemblea de càrrecs electes perquè entenem que són els democràticament escollits per a dir fins aquí, senyors, ni un dia més. O sigui, si ens hem quedat sense Parlament, ens hem quedat sense govern, ens hem quedat sense president, què estem fent? Estem plenament intervinguts, estem ocupats, no sé si militarment, hi ha gent que somia amb això dels tancs de la diagonal, a mi m'és igual, si suspenen l'autonomia no es pot estar ni un minut més dins l'Estat espanyol. Per tant, aquí és on entra la importància essencial dels municipis. Algú s'imagina que sense una xarxa municipal independentista o com a mínim respectuosa amb la democràcia, és a dir, amb el referèndum, es podrà convocar aquest? És impossible. És impossible. Per tant, ja saben, des de totes les institucions possibles catalanes i fins i tot m'agradaria pensar que també de les espanyoles, el paper essencial que tindran els municipis en aquesta proclamació de la República Catalana. Si a finals de setembre se celebra aquest referèndum, serà gràcies al govern, i això també ho hem de dir, sota la
CUP i no em cauen els anells per dir que gràcies a la pressió de la CUP des de fora, però també a la feina que s'ha fet des del govern, i si no és així també ser el primer en tocar el crostó, no, el següent, en el govern, però com que crec que sí i estic fermament convençut i hi ha senyals inequívoques que donen la idea de que a finals de setembre hi haurà aquest referèndum s'ha de poder celebrar gràcies al govern, gràcies al Parlament i sobretot gràcies a la força dels municipis. Per tant, els municipis necessiten de múscul organitzatiu, múscul mobilitzador, democràtic, per plantar cara als embats que vinguin de l'estat espanyol. Organització per plantar cara davant aquesta catarsi. En un moment de catarsi poden passar moltes coses. I recordeu que quan es va proclamar la República Catalana, al cap d'uns pocs dies, es va fer de marxa enrere. Per què? Perquè hi havia la bona voluntat de proclamar la República Catalana el 31. Però segurament no hi havia el múscul suficient com per fer-la valer, per fer-la defensar, fer defensar aquesta proclamació. Per tant, aquí és molt important que entre tots i totes estiguem plenament organitzats i preparats per mobilitzar-nos en qualsevol moment. Punt número 1. Punt número 2. Estem parlant sempre que això és una revolució democràtica. Una revolució democràtica amb una estratègia de ruptura importantíssima, inequiparable a qualsevol altra qüestió que hagi passat a Europa en els últims anys. Abans s'ha parlat d'aquestes, a Lituània o a no sé quin lloc, o se'ns compara amb Kosovo, a mi que no em compara amb Kosovo. Allò va ser amb el suport de les grans potències mundials. Aquí no tenim cap potència mundial, aquí ningú ens ajudarà. Aquí, bueno, Maduro, perdona, però aquí els únics que ens podem fer valer som nosaltres mateixos, és que no tenim cap padrí. No tenim cap padrí. Kosovo tenia els Estats Units, segurament les últimes repúbliques quan es van independitzar, algunes tenien el suport de Rússia, i si algú es vol independitzar en l'altra punta del món, tindrà el suport de Xina. És que aquí no tenim ningú. Aquí no tenim ningú. L'única cosa que tenim són nosaltres mateixos. Per tant, estar molt ben organitzats i plenament mobilitzats és requisit essencial si volem tirar endavant. I ara us espantaré amb el que passarà si no estem fent tot això, que és que podem arribar a fer un referèndum i que l'endemà no passi res, i això seria el pitjor que ens podria passar, que és que es celebrés el referèndum el dia 1 d'octubre i el dia 2 d'octubre no passi absolutament res, i sortissin els diaris completament iguals, dient, oi, mira que bé, els catalans han votat un 70% i sortit un sí majoritari. I que es veiés una bola de palla rodolant per la plaça Sant Jaume i que no passés absolutament res. Llavors, això seria un problema. Per tant, o estem molt ben organitzats i estem molt ben preparats per sortir de casa en qualsevol moment a defensar els resultats del referèndum, o si s'impedeix a defensar les urnes, o l'estat espanyol ens farà entrar en una involució que oblideu-vos de tot el que ha passat fins ara. Estem parlant d'una involució molt forta, ens quedarem sense institucions, ens quedarem sense president, ens quedarem a la pràctica sense autonomia, serem una regió noroest d'una cosa que es diu l'estat espanyol. Per tant, jo només per rebre el clau, agrair-vos a tots que fins ara hagueu estat treballant per arribar fins aquí, en un procés que no s'acabarà el dia del referèndum, ai las, que s'acabi el dia del referèndum, perquè l'endemà s'haurà de defensar els resultats, s'hauran de fer valer els resultats, i després començarà una nova aventura, començarem la construcció de la república, és a dir, haurem de vestir, com molt bé deia el José, el futur que volem. Què és el que volem? Volem municipis forts? Volem vegueries? Volem sanitat pública universal? La volem privatitzar tota? Jo no, almenys. I sortiré a defensar que no sigui així. Quin tipus d'educació volem? Quin tipus d'institucions volem? Quin tipus volem un Tribunal Constitucional català? Volem un Parlament de quin tipus? Volem tot això? És el que hem de decidir a partir d'ara. A mi quan el senyor Santi Vidal sortia i ens deia que ja tenia una redacció, una constitució redactada, a mi em feia una mica de vergonyeta en el sentit de dir, senyor, no és vostè qui ha de redactar la Constitució s'ha de redactar des del poble, des de la gent reunida en processos constituents d'àmbit local i després territorial per portar tot un feix d'idees que després es puguin treballar i acabar cristal·litzant una Constitució. No pot un senyor, per molt intel·ligent que sigui, no pot redactar una Constitució. Tenim les experiències dels processos bolivarians que s'han escrit Constitucions des de les bases populars. Per tant, aquests moments tan importants que anem a engegar, tenim molta il·lusió en engegar-los, però abans tenim aquest pas previ que és el de fer valer el nostre dret democràtic a decidir el nostre futur
1-2 a guanyar el referèndum, que de vegades ens n'oblidem, que no hi ha res guanyat, perquè sempre donem per fet que els altres no aniran a votar. Si nosaltres assegurem que el resultat del referèndum és vinculant, doncs pensem que no aniran a votar. Els partits poden dir que no. El senyor Rajoy a Madrid pot seguir dient que no s'ha d'anar a votar. Però la gent d'aquí pensem que no anirà a votar. I tant que anirà a votar. Si assegurem que el resultat és vinculant, hi haurà vot pel no. No és dolent, sempre i quan no es guanyi, però hi haurà vot pel no. Per tant, és important mobilitzar-se en defensa del referèndum, en defensa de la democràcia i evidentment, fer campanya pel sí a un futur, per ser un futur d'aquest país, perquè és que l'alternativa és tremebunda, no sé com es diu en català, però segur que reflecteix una mica la idea, que és que el futur pot arribar a ser molt negre si no en sortim. Per tant, l'única sortida que ens queda és posar-nos les piles, pensar que tenim davant el que queda de primavera i tot l'estiu per posar-nos les piles, organitzar-nos i treballar dia sí, dia també, perquè el dia a finals de setembre o principis d'octubre se celebri el referèndum i el guanyem. Llavors començar la segona part, que és la que ens fa més feliços, que és aquesta de la construcció de la República Catalana. Moltes gràcies.